La interpretación de la agrupación musical de Beneixida, con la que terminan las actuaciones de las bandas de la tercera categoría. Veíamos como el maestro Azael Tormo enseñaba la partitura y le dedicaba esta actuación al compositor. Vuelve Azael Tormo a apostar por la música de Hugo Chinesta. Después nos lo contará personalmente en la entrevista que le tenemos preparada. Pero antes, decirles que ya han terminado las audiciones de la tercera categoría. Ha actuado la banda de Catadau, la actuación también de la banda de la Font de Sant Lluís y ahora la banda de Beneixida. Ahora el jurado se retira a deliberar y conoceremos inmediatamente, en cuanto haya veredicto, bueno, pues cuáles son las puntuaciones, cuáles son los premios de esta tercera categoría. Decirles que el tribunal está formado por los propios asesores de música de la Diputación de Valencia, que es el director jubilado de las bandas municipales de Madrid y de Valencia, Pablo Sánchez Torrella, el director titular de la banda municipal de Badajoz, Vicente Soler Solano, el director titular de la Banda Municipal de Madrid, Rafael Sanz Espert, el director titular de la Banda Sinfónica Municipal de Sevilla, Rafael García Gutiérrez Juan, y bueno, pues por el compositor y durante más de 18 años director de la Banda de la Policía Nacional, el maestro compositor José Susi López, que como curiosidad les diré que es uno de los compositores más premiados de España, el único que tiene en sus vitrinas 4 premios Maestro Villa de Composición para Banda de Madrid. De hecho, no hay ningún otro que lo tuviera. Y cuando le dieron el cuarto ya le dijeron, maestro, no se vuelva a presentar porque ya no se lo podremos volver a dar. 4 premios Maestro Villa de Composición para Banda, es uno de los premios más antiguos, de más tradición y de más categoría de cuántos se hacen de composición. Bueno, pues están en los atriles, en la vitrina del maestro José Susi. Ese es el tribunal que tiene la responsabilidad. Nosotros mientras vamos a seguir diciéndoles que estamos en riguroso directo, en ese gran esfuerzo que hace la Diputación de Valencia y sobre todo su equipo de audiovisuales, que nos están siguiendo desde muchísimos países, desde Rumanía, desde Francia, desde Italia, por supuesto desde España, Estados Unidos, Suecia, Suiza, Holanda, Colombia, en fin, bueno, pues darles a todos ustedes la bienvenida, decirles que vamos a estar hasta el domingo por la tarde en directo, con lo cual nada nos agradaría más que se queden con nosotros, y en ese tiempo, mientras el jurado delibera, bueno, pues les hemos preparado una pieza muy especial. El maestro Enrique Hernández es el compositor de la obra que vamos a poder escuchar como obra obligada de la sección especial. Enrique Hernández es una excelente muestra de lo que es el futuro de los músicos valencianos. Un joven educando que entró como músico más, como un chiquillo con el instrumento y la merienda, como tantos y tantos chiquillos en la Sociedad Musical del Valle de Cárcer, bueno, pues que hizo una formación absolutamente excelente, que siendo ya profesor de conservatorio pidió una beca y se fue a acabar su formación a la Berklee School of Music de Boston, con lo cual consiguió pues un bagaje absolutamente excepcional. Es un reconocidísimo compositor, en la actualidad es profesor del Conservatorio Profesional de Valencia, al mismo tiempo está impartiendo clases en Berklee Valencia, en la única sede que tiene la prestigiosa Universidad de Música Berklee School of Music fuera de Boston, que está aquí en Valencia, en el Palau de les Arts, y que bueno, pues él ha sido el autor de la obra. Enrique Hernández tiene infinidad de premios de pasodobles. Les voy a contar, había un concurso que se hacía de pasodobles de las falleras mayores. Se hacía un concurso y tanto el primer como el segundo premio tomaban inmediatamente los nombres de las falleras mayores de cada año, la fallera mayor y la fallera mayor infantil. Bueno, pues cambiaron las normas para que los que habían ganado un año no volvieran a presentarse, puesto que don Esteban Esteve, que en paz descanse, y Enrique Hernández ganaban todos los años ese concurso. Un año ganaba Enrique Hernández, otro año ganaba don Esteban Esteve, otro año volvía a ganar don Esteban Esteve y segundo Enrique Hernández, y al final decidieron que aquellos que habían conseguido un año los premios no podían presentárselo. Bueno, pues Enrique Hernández nos va a presentar la obra obligada de esta sección especial, una obra realmente bellísima. Que es una pieza dedicada a, bueno, basada en l'inextinguible llibre de Joanot Martorell, que porta ese nom, y es una pieza que está dividida en 3 temps, pero bueno, en primer que res está més enfocada a lo que es el personatge de Tirant, més que a lo que es l'argumentació de la pieza. La principal dualitat que presenta la pieza és la varietat o el doble fil que porta el personatge de Tirant, tant en la fortalesa que té físicament com a un personatge guerrer, un personatge bèl·lic, un personatge agressiu, un personatge conqueridor per a un càpiga, i per l'altra banda un personatge feble, un personatge que està sempre darrere de l'amor que sempre ha volgut i que sempre va perseguint, que és la princesa Carmesina. La primera part, el primer moviment, és un preludi. Diguem que el preludi és musicalment on s'exposen totes les tècniques
compositives de la peça, i on estan desenvolupades el primer tema i les principals dues cares que he anomenat abans. Presenta en mode dòric, en mode eminentment mitjaval, un tema que està es percebrà als 20 o als 25 compassos i després és imitat en forma de cànon per la resta de la banda. Presenta un tema que és, diríem, que és la part més lleugera o més comercial de la peça, que és on he volgut basar o on he volgut establir o estigmatitzar la peça en eixe tema. Però tampoc va ser nomenat, l'estructuració tampoc va ser contínua durant la llarg de la peça ni del primer moviment, sinó que va ser mostrada només per a quan vulguem que la peça tinga una consistència total en els seus tres temps, com a una unitat de peça en els seus tres temps, perquè en realitat és una suite simfònica. La segona part es diu Batalla i és la música, jo crec que de tot el que he escrit és el més trencat, és allò més trencat que he escrit, que és una textura molt destellant, molt partida entre ells, on ningú ha acabat d'exposar res. I tot dins d'una atonalitat en la qual pues, no s'està en ningú lloc concret. I és el que descriu el desastre, el que seria una batalla, el que imagina que seria una batalla en aquella època. I on mana pues, tot el que és un desordre total en un camp de batalla. I el tercer moviment està més enfocat a lo que és la feina del cavaller, està dedicat al personatge que engloba i que té molta importància, que no és ni tirant ni és carmesina, sinó que és Plaer de la vida, que és el personatge que encausa una miqueta les coses, és el que li dona argument a la peça. Per això mateix es converteix des del que havia sigut, des d'una introducció, des d'un primer temps molt tècnic a un segon temps molt trencat i molt indefinit, molt modern, per dir-ho en certa manera. El tercer temps és on la pel·lícula sempre acaba en bonico i sempre passa a ser un tercer temps d'amor. I el tercer temps està totalment contrastat entre la primera part, que és tècnica, que és on, com anava dient, on el cavaller va desenvolupant la seva tasca i on va desenvolupar el que és la seva eina habitual, el seu quefer diari com a cavaller, però que després va reconvertint-se, les sonoritats van siguent cada volta més consonants, fins que acaba, justament en la meitat del tercer temps, acaba en el tema d'amor, diríem, que és on tot s'ajunta, diguem, com a que tots els components que van formant la peça se van ajuntant, se van tornant en una sola idea, que és la idea del final bonic, el final preciós, el final d'amor, que és el fi al cap de lo que es tracta esta peça. I acaba en una orquestació molt més àmplia, molt més dividida, en la qual els instruments van arribant als seus extrems en quant a registre, i s'acaba pues, de manera apoteòsica en un grandiós. El nivell de dificultat seria, en una escala de 6, ser aproximadament un 5, 5,5 de dificultat. Sobretot el primer temps, que és el més difícil. Més que una peça com a purament descriptiva, va ser també un treball de composició. De fet, va ser premiat en un exèrcit especial en el Concurs Internacional de Composició en Amposta, en l'any 2006. I va ser, com dic, un treball de composició on prima la qualitat de la partitura, diríem, que la conformitat dels músics, per dir-ho d'una altra manera. Aleshores, el nivell de dificultat és prou alt i per a una banda, diríem, de secció especial, una banda d'uns 90-100 músics, pot ser una obra acceptable, però que menys seria prou difícil de tocar o de portar avant, o en termes generals, de poder desenrotllar tot el llenguatge que porta implícit la peça. Tirant-lo blanc es va estrenar per març del 2006 en la localitat d'Amposta, a Tarragona, per la banda d'Amposta. I era una banda, recorde, que l'estrena va ser prou impactant per a mi,
perquè jo també estava en un procés en el qual no havia escrit per a bandes, diguem, tan grans o en instrument tan repartides. I aleshores va ser una impressió gran perquè la banda tenien, si no vaig comptar mal, 156 o 150, molts músics. I va sonar, va ser una meravella. Va ser, i després, en portar-te part del premi, doncs també va ser molt fructífer.